Una teràpia assistida amb gossos que permet generar vincles entre gent gran i infants. És una iniciativa única a Catalunya i es du a terme amb els residents de la Llar Sant Llàtzer, del Consorci Sanitari i els infants de l'Escola Bisbat de Garà, amb la col·laboració d'Engrescat, una empresa especialitzada en intervencions assistides amb gossos, i el finançament de la Fundació Manuel Lao. Les sessions es van iniciar al setembre i ja en porten 10. Els residents són persones afectades per algun tipus de demència, els infants amb trastorns de l'espectre autista, Asperger o trastorns de comunicació social. Aquest dimecres al matí, el Jan Zamora, de 5 anys, participa en la sessió setmanal amb els residents i la Lia. Que portem 3 mesos de projecte i ens dona la sensació que portem molt més, perquè realment els vincles que es creen són molt especials, perquè tenen l'oportunitat de ser i de mostrar-se com són, i a part ningú s'impacta perquè tothom està acostumat, doncs, a moure's, a cridar si cal. Doncs per les famílies, que normalment són ells que han d'abonar molts diners perquè puguin fer teràpia amb aquests alumnes, el fet de poder-los oferir aquesta activitat, que a més és gratuïta, doncs per ells és, els hi obri molt el món. Que quedi molt clar, l'eina de la teràpia assistida amb gossos no és el gos, el gos és un ésser viu. L'eina amb la que treballem és el vincle. Quan parlem de vincle humano-animal, no cal que sigui emocional. Els vincles es creen per compartir experiències noves, per estar en entorns diferents, per estar amb persones diferents. La Lia, una Golden Retriever de 5 anys, és la peça clau que uneix teràpia a infants i residents de la Llar Sant Llàtzer. En total hi participen 3 grups de 7 residents cadascun i 3 alumnes de l'escola, un de 5 anys i 2 de 7. Un grup fa sessions setmanals i altres 2 grups cada 15 dies. Tant la gent gran com els infants interactuen, redueixen l'estrès, s'expressen i es comuniquen, entre altres millores. El conveni té vigència per un any, però és prorrogable. La teràpia està inclosa dins del projecte d'humanització del Consorci Connexions amb Cor i està dissenyada per estimular les capacitats cognitives, emocionals i sensorials i enfortir les relacions entre els participants.